contacte amb tu fabricants o dissenyadors de cotxets? Perquè, per exemple, ja explicava que hi ha un cotxet molt conegut, que gairebé tothom passa primer per un cotxet normal i després, a segons quines certes edats, amb les criatures passen en aquell cotxe, que no direm noms, però que comença per Mac, doncs és molt difícil penjar segons quines bosses. Aquesta, per exemple, va perfecta. Sí, és una bossa molt lleugera, que també és el que deies tu, Mariví, que amb aquestes bosses, amb aquest cotxet que parlàvem, el que passa és que tens que portar una bossa molt lleugera, perquè si no ets... Si quan el nen no està dintre. Sí. Llavors el que he intentat és que la bossa sigui molt, molt lleugera, però que tinguis molta cabuda, que et capiguin les coses. S'han ficat en contacte amb tu, dissenyadors o fabricants? Sí, mira, se va ficar en contacte amb mi, però això fa, igual fa tres mesos, un distribuïdor que volia fer un cotxet i em va comentar que a veure si li podia dissenyar la bossa. El que passa és que és una persona que no s'ha atrevit encara a traure el cotxet al mercat perquè hi ha molta competència, i clar, potser tampoc no és el moment adient. És difícil i complicat, no? Sí, és difícil, però clar, si tu realment vols una cosa, jo crec que al final ho tires endavant. Tu dediques tot el teu temps a la teva nova empresa. Home, tot el meu temps no, gairebé, però bueno, gairebé, sí, dedico molt temps a la meva família i a la meva filla, que és molt important, i molt temps a la meva empresa, això està clar, sí, ara és una de les meves prioritats, i ho sac. O sigui, que si un té ganes de fer coses... Sí, jo crec que sí, que si tu realment vols una cosa... Clar, perquè això està molt bé, que joves emprenedors, i amb ganes, i a més, innovant, en aquest cas, oferint un... Tu vas veure un buit, o que el que hi havia el cobria en unes persones, uns empresaris o unes marques amb preus una mica desorbitats, i tu has intentat ajustar-te, no? Sí, jo crec que el que deies tu, que si tu realment vols una cosa i és el teu desig, sortiràs endavant. Sí que et costa, no? Perquè és el que diem sempre, a veure, la situació no és fàcil, però com que tens tanta il·lusió, doncs fas que aquestes petites entrebancs que surtin, doncs que superis. Tu ara m'estaves parlant de, ui, sí, fa temps, fa tres mesos que es van ficar en contacte amb mi. Clar, però tu quant de temps has trigat en tindre la idea, ficar en marxa l'empresa, pensar en el producte, fabricar-lo i tindre-ho a les mans? Home, igual vaig estar un any, fins que no vaig dir ja me fico a crear-ho, perquè clar, primer vaig passar per una etapa de fer un pla d'empresa. Després, bueno, em vaig presentar a la Jove Cambra, que en aquell moment pues, feien el Best Business Plan i, bueno, pues, me va anar bé. I això suposo que em va donar molta... El fet que quedés com una de les nominades últimes em va donar molta espenta per dir, va, vinga, sí, això ho has de fer perquè sí, vol dir que això és positiu. Però sí, vaig tardar una mica perquè, clar, no és fàcil. O sigui, dius, jo estava en una feina que estava... fixa i que estava bé, com siguéssim, i llavors dius, bueno, renuncio a una cosa per passar a una cosa que jo no sé com m'anirà, no? Però bueno, és el que et dic, que fa tanta il·lusió que... La incertesa, no?, que moltes vegades fa una mica... És la que frena. Sí, és la incertesa, però bueno, que com que és un repte personal, és el que te fa superar-ho tot. I a tirar endavant. Sí, home, jo estic supercontenta ara. Ara, quins són els teus plans per als propers mesos, en quant a la marca? Home, ara anem a una fira a València, que vaig aquí... Ah, és molt important aquesta fira, en el món de la poricultura. Molt important, llavors estaré ja en un estand, que és la primera vegada que vaig en un estand propi, i vaig d'aquí dos setmanes. Llavors allí presentaré algun estampat nou i algun model. I properament, bueno, molt poc, ara s'ha ficat en contacte amb nosaltres un distribuïdor portuguès, que està molt interessat en la marca i vol començar a distribuir-la a el que és Portugal. Vull començar una mica doncs, a crear noves col·leccions i nous productes. Potser no tant continuarem amb les bosses, perquè és com el nostre fort, però igual començo a fer altres tipus de productes que també doncs, facilitin la vida als nous pares. Com a quins? Per exemple, doncs, bueno, ara en tinc un, de fet, que és un escorrebiberons, que és, no sé si l'heu vist, que és, bueno, se queda plegadet, és molt pràctic. Em sembla que l'he portat per algun lloc, però no sé exactament en quina de les bosses. Sí, mira aquest d'aquí. Ah, de casualitat. Mira, és un escorrebibis que és molt plegable i el pots guardar llàstima. A tot arreu. Quina llàstima, mira, quedarà en secret, perquè és tot de color verd, o sigui que serà... Vale, bueno. Així? Aquí bueno, ho sento. No, saps el que podrem fer? El que podrem fer és un altre dia, que portes i... Clar,
dient-se kiwi sac, alguna cosa havia de ser de sabor kiwi. Seria impossible. Per què serveix? Per picar els biberons? Per sí, sí, quan rentes el biberon, pues que el puguis deixar per aixugar-se'l i que s'aixugui i no tinguis que ficar doncs, el contacte amb el que és doncs, el, doncs, la pica o el que vulguis dir. O sigui, que tu estàs pensant sempre en productes que puguin ajudar a fer la vida una mica més còmoda. Sí, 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 clar. El fet de ser mare et fa anar pensant clar, sempre en nous productes. I el fet d'estar en contacte amb mares també te van explicar a elles què és el que troben a faltar al mercat o el que és el que necessitarien. Doncs mira, escolta, això sempre és molt maco, no? Sobretot dir, ai, mira, jo això no m'acaba de funcionar, a veure si penses o de quina manera pot arribar a trobar una solució. Sí. Per què li vas ficar kiwi a l'empresa? Bueno, això va ser un nom que ens agradava, que sonava bé, i bueno, pues el kiwi és una fruita doncs, bastant fresca i verd, ens agradava, no sé, una cosa molt estudiada. O sigui, va sorgir i a partir d'aquí, doncs... Sí, sí. Núria, que tinguis moltíssima sort. Vale, moltes gràcies. Gràcies per haver vingut a presentar-nos la teva idea, com va sorgir tot, i ara l'únic és anar fent cosetes, des de Lleida, en aquest cas. Sí. I si alguna persona doncs, té algun dubte, si vol conèixer una mica més els productes, o si volen saber com la Núria va ser atrevida i dir... Jo estic segura que això funcionarà i això funciona i a més t'encant, En aquest cas, i a més vas arriscar-te, vull dir, va ser un canvi totalment a la teva vida. Sí, va ser un canvi total de la meva vida. Però en positiu, en aquest cas. Sí, sí, jo estic supercontenta, jo animo tota la gent que ho faci. Núria, felicitats. Moltes gràcies. I ja sabeu, si voleu conèixer una mica més, doncs kiwisac.com i a partir d'aquí doncs sabreu què és el que avui ens ha presentat. Fem una pausa i fem un canvi radical de tema. Si fa un moment anàvem amb els més petits, amb una miqueta els més grans, els més agosarats.